trobem aquí a Poleacamp, l'última cursa del campionat de motocross elèctric, amb un dia esplèndid, unes instal·lacions formidables i amb uns nens que a poc van creixent i que ens estan demostrant que això del producte sostenible elèctric es pot anar molt i molt ràpid. Només tinc paraules d'agraïment a les instal·lacions com aquestes de Polea, amb en Pato, que sense ell, sense cap mena de dubte, aquestes competicions no serien possibles. És important destacar que no ens cobren lloguer de les instal·lacions, que ens ho posen tot molt fàcil perquè puguin aquests nens evolucionar i el dia de demà puguin dir que nosaltres hem contribuït a la formació d'aquests pilots. Moltes gràcies. Sobretot la formació dels nens i una mica adults en el motocross, i estem molt contents de tenir per tercer any aquí la Copa Catalana de Motos Elèctriques amb els amics de Guaja Esport. Estem a Cunit i molt contents d'acollir aquesta prova. El temps ha respectat, estan havent unes maneres molt emocionants i el bo és que està sortint molta cantera. Així que us animo a tots a que feu motocross i que us apunteu a aquesta Copa de Motos Elèctriques i també, per què no, a aprendre motos aquí a Poleacamp, a Cunit. Estem aquí avui a Cunit, on s'ha celebrat l'última prova del campionat d'elèctriques. I res, he vingut per donar suport a tots els pilots, a veure una mica com funcionava això, ja que és la primera vegada que estic aquí. I la veritat que molt content de veure com va evolucionant tots els campionats, perquè el fet que corrin amb motos elèctriques és un fet molt nou, molt innovador. I res, molt content d'estar aquí i donar-los el suport que es mereixen aquests joves. La meva funció aquí amb aquest equip que tenim muntat és el de coordinar tot el tema de la seguretat, banderes, intentar que els pares estiguin al seu puesto, procurar que la gent no travessi la pista quan no toca, etc. El que fem a l'arribar és fer una volta a la pista, marcar els llocs que poden ser més conflictius i allà posar-hi la gent que ha de replegar els nens que cauen a terra. Per la resta, sense l'equip de voluntaris, això no podria ser possible. Agrair també la col·laboració que té la federació amb nosaltres i res més. M'ha agradat molt la cursa, m'he divertit molt, a la segona m'he caigut però he remuntat a segon i bueno, una altra victòria més. M'ha agradat molt la cursa i m'ho he passat molt bé.